Aquest quadre de 1973, titulat Fam de Oiseau, va ser pintat pel meu avi en aquest estudi i es veu la tècnica del gotelé, que consisteix en llançar un got amb pintura diluïda amb aiguarràs, que ell va movent així a l'atzar i les formes li van provocant diferents formes que ell transforma amb la seva mirada poètica i surt el personatge, que és la dona, al centre de l'estructura pictòrica, amb el oiseau que va volant cap al cel. Després pot ajuntar tocs d'oli vermell i verd amb la punta del dit i també fer aquests difuminats que són fets amb tècnica del paster o de la seda. Tot això té una forma molt més estructurada, consistent, negra i molt propera al seu, diguéssim, procés més madur quan va viure i treballar aquí a Mallorca.